Bon dia, bon vespre i bona nit a tothom. Bé, avui és un dels últims vídeos abans de les eleccions aquestes autonòmiques colonials espanyoles que tindran lloc el proper 12 de maig. I, bé, no diré preocupació perquè ja és una cosa que, en fi, ja estic massa acostumat i és una preocupació relativa. Veig molta gent, moltíssima gent, que presenta una forta simptomatologia d'un quadre claríssim d'electopatia extrema. Val? Gent que és totalment addicta a votar, allò de votar és guanyar i l'important és participar i totes aquestes milongues, i sobretot doncs, gent addicta a votar coses i coses que malauradament doncs, són espanyoles. I per què són espanyoles? Doncs perquè votar unes eleccions colonials espanyoles a Catalunya per decidir qui gestiona aquesta cosa que li diuen autonomia, Generalitat, doncs no deixa de ser decidir qui fa veure que mana des d'un aparell d'estat que hi ha aquí a Catalunya. Vull dir, hem d'entendre unes coses molt bàsiques. L'existència de l'autonomia de Catalunya, el que fa, la seva mera existència, o sigui que els espanyols creessin una autonomia a Catalunya pels catalans, pels catalans no, per la gent resident a Catalunya, pels espanyols que administrativament doncs, viuen a Catalunya, siguin catalans o no, el que fa és, a nivell internacional, justificar de que no hi ha un tracte colonial. És a dir, nosaltres estem en una situació totalment colonial. La situació que hi ha a Catalunya és un país ocupat, una nació ocupada, un país oprimit, una repressió brutal i ocupació per dret de conquesta des de 1714. Però la situació, a nivell pràctic, perquè ens entenguem, és una situació de facto colonial. Tal qual. Però la principal diferència amb una colònia seria aquest suposat autogovern en forma d'autonomia, en forma concretament doncs, de Generalitat de Catalunya. Però això no deixa de ser aparell de l'estat espanyol en territori català. Tot això és d'ells, però de cara a nivell internacional els va molt bé els espanyols justificar que no som una colònia i que per tant, doncs, per exemple, no tindríem aquest suposat dret a decidir, no el tindríem i tot això, que tot això és mentida. Però sí que és cert que l'existència d'aquesta autonomia i aquest suposat autogovern, entre cometes, fa com més complicat que els catalans puguin explicar-se al món en la seva situació colonial, és a dir, justificar la seva situació com a colonial si teniu autogovern, com pot ser, no? Si teniu autogovern i aneu a votar unes eleccions democràtiques, no? Aquesta aparença de democràcia, no? Aquest simulacre que tenim aquí de democràcia que tenim aquí muntat, doncs fa aparentar a nivell internacional sobretot doncs que els catalans doncs, voten el que volen, tenen el que volen i es manen i es governen a si mateixos, quan tots els catalans sabem que això és absolutament fals, o tots hauríem de saber que això és absolutament fals, i això és potser el que sí que em preocuparia, que passat el 2017 encara no siguem conscients de qui mana i qui no mana a Catalunya, i que aquells que estan ocupant la Generalitat i l'autonomia de Catalunya a favor de qui treballen. Val? Després del 2017, és que el bo del 2017, com sempre us dic, és que abans del 2017 podies tenir dubtes, però a partir del 2017 ja no, ningú hauria de tenir dubtes, val? Ningú amb dos dits de front, amb dos ulls a la cara, amb un parell d'orelles. Aleshores, nosaltres hem d'entendre que l'existència d'aquesta autonomia, que és una jugada mestra de l'Estat, no només legitima l'Estat a ulls internacionals, sinó que a més contribueix a l'autoengany dels catalans. Perquè per molt que molts de vosaltres que m'escolteu ja sapigueu el que és l'autonomia, el que és la Generalitat i per qui treballa Puigdemont i tota aquesta gent, hi ha moltíssima gent, segurament la majoria de catalanets, que no se n'adonen que l'autonomia no és una entitat independent o separada o a part de l'Estat, sinó que és simplement una branca més de l'Estat. Us heu d'imaginar un arbre, no? Un arbre, i doncs la punta de la branca de l'arbre, d'una de les branques de l'arbre, una punteta, doncs allò és la Generalitat. Val? Una fulla insignificant que caurà i es morirà i s'assecarà i es podrirà al terra, doncs això és la Generalitat. Val? El que passa que ells la mantenen doncs, en vida perquè interessa mantenir a la catalana enganyadeta i que es pensin doncs, que el Parlament és sobirà, que la gent que va allà doncs, pretén que Catalunya sigui coses que no és,
etc. Quan tots sabem que el govern de Catalunya, l'autèntic actual govern de Catalunya està a la Moncloa, que el Tribunal Màxim de Catalunya és el Tribunal Constitucional, que està a Madrid, etc. Que la llei electoral catalana és espanyola, i que el cens amb el que anem a votar, en el que formem part, és un cens autonòmic regional colonial espanyol, on hi ha de tot i cada cop hi ha menys catalans. Aleshores, amb aquestes premisses, amb aquestes normes, evidentment, doncs, qualsevol que se li expliqui una miqueta, doncs ja veu ràpidament que això és una estafa. Llavors em preocupa veure tanta gent addicta, val? El concepte d'electopatia, que li he robat al David Reventós, em sembla un molt bon concepte per definir aquesta gent, perquè és que hi ha gent que és addicta, que és que li agafa el mono, o sigui, hi ha gent que li genera una ansietat terrible el fet de saber que es votarà alguna cosa i que no participarà. O sigui, no ho poden suportar. Hi ha molta gent a Catalunya, catalanets, que és que no poden suportar no anar a votar. És una cosa que els genera una ansietat que és que de veritat, és que ho passen fatal. Això sí, no sé si alguna vegada heu vist com es posa una persona que és drogadicta, doncs, que és addicta a substàncies estupefacients, etc. Quan passen al mono, però el mono xungo, és relativament... Vull dir, sembla que es vagin a morir. Val? Llavors, hi ha gent que ho passa d'aquesta manera. O sigui, si no votessin, aquella nit estarien d'aquella manera. O sigui, us ho heu d'imaginar, gent retorçant-se al llit, suant amb suors freds, amb taquicàrdies, bueno, és que és una bogeria. És una bogeria. O sigui, la gent es torna boja per votar. O sigui, ens han fotut al cap d'una manera que s'ha de participar, que l'important és participar, que hi ha d'haver molta participació, que hem de ser molts, que si no votem venen els no sé qui, si no votem a Puigdemont vindran els espanyols i no sé què, i si no votem... És tot una farsa, és tot un circ, és tot un muntatge, és tot una obra de teatre. En fi... Hi ha gent que li costa molt d'entendre. El dia 12 de maig, Catalunya no s'hi juga absolutament res. No s'hi juga res. No es decideix res. Seguiran manant els de sempre, tots els que sortiran al Parlament, en les sigles que siguin, seguiran obeint l'amo espanyol, no tenen cap intenció de fer independència i no es farà cap tipus d'independència des del Parlament aquest autonòmic espanyol que tenim colonial, mentre no canviïn les coses. Llavors, en primer lloc, us heu de mentalitzar que cada vot d'un català per aquesta autonomia, cada vot a unes eleccions autonòmiques espanyoles a Catalunya, és legitimar l'ocupació espanyola de Catalunya. És legitimar l'Estat a Catalunya. És legitimar les institucions espanyoles que diuen ser catalanes a Catalunya. I per tant, és dir-li al món que no tenim cap problema, que tenim autogovern, que confiem en el nostre autogovern i que per tant doncs, no ens volem autodeterminar. Tinc cada cop més clar, com ja us he comentat més d'una vegada, que la independència de Catalunya, si arriba en algun moment, s'haurà de gestar des de fora, s'haurà de treballar des de fora i en tot cas, si s'implementa a través d'aquestes institucions o si s'aprofita o es canalitza d'alguna manera dins d'aquestes institucions per transformar-les o per rebentar-les des de dins, doncs això ja no em queda tan clar. Però el que tinc cada cop més clar és que la independència de Catalunya al final vindrà des de fora. Vindrà des de fora de tot aquest marc mental electoral espanyol, autonòmic, de merda que tenim. Després hem de tenir clar una cosa també. Ja no és el que us parli de l'autonomia, el que vol dir l'autonomia i pel que serveix l'autonomia realment, que és per legitimar l'Estat a ulls internacionals i per enganyar els catalans fent-los pensar doncs, que s'autogovernen a si mateixos, quan és tot una farsa absoluta. És que a més jo m'ho podria arribar a plantejar-m'ho quan algú m'ho comenta, no, escolta, tu aniràs a votar o no aniràs a votar. Clar, la gent quan els dic que no aniré a votar és una cosa, però que boig, no? La primera pregunta que em vindria al cap és, però a veure, de tots els partits suposadament independentistes, n'hi ha algun que sigui independentista? No, cap. O sigui, per això són suposadament independentistes, perquè cap és independentista. Sobretot, hauríem de... Jo, de veritat, està molt bé el terme independitzador, però sobretot tots aquells que parlem d'independentistes i processistes haurien de ser molt estrictes cada cop que emprem el mot. O sigui, ja independentment de si fem servir el terme independitzador o el mot independitzador o no, val? Però independentment d'això, sobretot
deixem de dir independentistes. El que passa que, clar, això no és que ho fem nosaltres, això sobretot ho fan els mitjans de comunicació, que és una bogeria, però deixem de dir independentistes a Junts, a Puigdemont, a Esquerra, a l'Escup, no són independentistes, són en tot cas processistes, que vol dir autonomistes, que vol dir espanyolistes, però no són independentistes. Els hi podem dir que diuen que són independentistes, pseudo-independentistes, falsos independentistes, anti-independentistes, però independentistes no són. Llavors això és important. Jo crec que és que les paraules en aquest cas són molt importants, perquè si no, quan parles amb gent, és que a vegades la gent s'embolica. No, home, però no veiem que eren independentistes. No, no ho són. No ho són. Ni el Puchito de la Calzada, ni el senyor aquell que és net d'un franquista, ni la senyora aquella del Farol, ni la senyora aquesta d'Aliança Catalana, ni els de l'Escup. No són independentistes, no volen independència per res, mai la voldran. Aquesta gent no la voldrà mai. L'únic que utilitzen la independència i el dir-se independentistes és per enganyar la gent i perquè la gent els voti. Ho insisteixo, com va dir Joan Laporta, és que no hi ha res. O sigui, un dels discursos més clars que us haurien de gravar al cervell és el discurs que va fer Joan Laporta, crec que el 2007 o el 2008, crec que va ser el 2007, si no recordo malament, ara no recordo si va ser el 2007 o el 2008, però aquell discurs famós del Loro, o sigui, si no dicen o si no hacen ver que son del Barça, no los escucharía nadie ni les leería nadie. Doncs això és el mateix. Si no fessin veure que són independentistes i si no diguessin que són independentistes, no els escoltaria, ni els hi faria cas, ni els llegiria, ni els votaria ningú. Però per això ho fan, perquè la gent els voti. En veritat, com ja ha deixat clar Aliança Catalana, com ha deixat clar Sílvia Oriols i ha explicat en els darrers 2-3 vídeos, l'important és la ideologia. Per ells l'important és aquella ideologia que no poden portar a la pràctica, per marejar-la, per separar i per dividir a la població. Però la independència no és l'important, perquè si la independència fos l'important, seria l'únic punt al programa electoral, de tots i cadascun d'ells. Però ja hem vist que no, que la independència és el que porten al principi com per dir-te ei, vota'm que jo sóc com tu, ei, vota'm que jo m'identifico i tu t'identifiques a mi perquè som companys, perquè els dos volem la independència. Però després ve tot l'altre. Que a més tot l'altre tampoc ho poden portar a terme en molts dels casos perquè és la gràcia aquesta de l'autonomia, no? Però és tot allò que et faran veure que fan al Parlament. Però el primer punt, allò de el referèndum, no, la sobirania de Catalunya, la independència, no sé, tot això és per captar el teu vot, per captar la teva atenció, perquè confiïs en ells i perquè vegis que van al teu mateix vaixell, quan és tot mentida. És simplement perquè te'ls escoltis i perquè llegeixis la resta del programa electoral, que és el que realment, en tot cas, intentarien aplicar. Que tampoc, perquè és tot una farsa. Aleshores, home, si em diguessis, és que es presenta un partit independentista. Ja és molt difícil perquè és molt complicat que sense cap tipus de suport, sense cap tipus de mitjà, etc., doncs puguis presentar-te, puguis arribar a aconseguir presentar-te a les eleccions amb èxit. És molt complicat. Però és que en aquest cas és que no s'hi presenta cap partit independentista. Per què? Perquè un partit independentista com s'hi presentaria? Amb un únic punt al programa electoral, promovent la unió de tots els partits i de tots els catalans amb un únic punt al programa i amb un únic partit, que es podria dir com volguéssiu, que el podria encapçalar qui volguéssiu, però amb el compromís de fer la declaració d'independència amb 68 diputats del Parlament. Aquesta és la via, diguem, si anem per la via de les eleccions autonòmiques espanyoles, en aquest marc mental electoral espanyol autonòmic que tenim, i el volem intentar trencar des de dins amb les seves eines, seria mitjançant un partit que es presentés amb aquest únic punt. Fem la independència, unim-nos tots, deixem de banda totes les ideologies que ens separen i ens divideixen i presentem-nos per fer la independència. I aquest partit que portés això al programa, tant de bo portessin tots, però aquest partit seria el que hauríem de començar a votar tots i on ens hauríem d'agrupar tots els que volem la independència. Tota la resta de partits que no fan això, el que promouen de manera discreta, entre cometes, dissimulada, entre cometes, i amb l'excusa de la ideologia, el que estan fent és segregar, dividir, fraccionar i fer impossible la unió, que és l'únic que ens pot fer majoria suficient per fer la independència. Per fer la independència es requereix o bé d'una declaració des del Parlament amb 68, o sigui, amb una majoria absoluta del Parlament, o bé doncs, fer-ho des de fora amb altres vies. O, després també, si voleu, podem muntar una guerra o el que sigui, però clar, tampoc tenim exèrcit, no tenim armes, llavors és complicat, no? Però la independència via Parlament de Catalunya només pot venir si un partit es presenta i tots s'hi uneixen, o la majoria de catalans, si no s'hi uneixen els partits, doncs a les següents eleccions
facin costat a aquell partit que s'ha presentat defensant la unió de tots els partits només per fer la independència amb un únic punt. I després ja, doncs, comencem a fer l'estat i ens barallem entre tots a veure com el fem. Però mentre no, tots els partits que s'hi presenten actualment no són independentistes, no busquen la independència, no tenen cap interès en buscar la independència, perquè si tinguessin el més mínim interès, tots deixarien de banda les seves ideologies, o alguns, com a mínim un dels partits, deixaria de banda la seva ideologia, el seu programa electoral, i l'únic que proposaria seria això. I es centraria tota la campanya en demanar a tots els altres partits que, sisplau, que s'unissin tots. No en aquell partit, sinó en un partit, que s'unissin tots. Però, doncs, això no interessa, perquè el que interessa és seguir confonent la gent, seguir dividint-la, seguir creant trinxeres perquè entre catalans ens matem entre nosaltres, no? Allò que va dir també Aznar de antes que se rompa Espanya se romperà Catalunya, doncs també es referia també a això, que es barallin els catalans, divide y venceràs, i doncs allò, no? Lo he dejado todo atado y bien atado. Doncs és això, bàsicament. Aleshores, ja us dic, és que si com a mínim si presentés algú independentista d'algun partit, doncs diries, bueno, però és que ja us he demostrat en els últims vídeos, perquè clar, de Puigdemont, d'Esquerra, de les CUP, no tenim dubtes, oi? Suposo, com a mínim, espero que la meva audiència, com a mínim la meva audiència, que és molt reduïda, però la meva audiència espero que, si sou subscriptors al canal i em porteu seguint un cert temps, espero que com a mínim Puigdemont, Esquerra i... Dic Puigdemont perquè abans era Junts, PDeCAT, de Convergència, però bueno, ara es diu Puigdemont, no? Doncs Puigdemont, Esquerra i les CUP, com a mínim aquests que ja són traïdors confirmadíssims, que ja són traïdors contrastats, que ja són traïdors amb experiència, diguem-ne, que ja són traïdors allò, doncs, de primer nivell, d'èlit, home, com a mínim aquests espero que no us els creieu. Per això jo centro els meus vídeos, els he centrat en aquella opció política que us podia fer dubtar, en aquella opció política que us podia arrossegar, en aquella opció política que encara us podia enganyar, entabanar, etc., que era Aliança Catalana. No he entrat molt de ple en el tema de Ponsatí i de l'Hora, que a l'últim vídeo sí que ho vaig comentar, però perquè també em sembla una broma i sobretot perquè alhora no té possibilitats d'entrar al Parlament amb força com sí que té Aliança Catalana. Vull dir, si entrés a l'hora doncs seria un puto miracle i entrarien com a mort amb un escó, no sé, però per mi l'amenaça seriosa és Aliança Catalana, perquè a més Sílvia Orriols té molt més carisma que el senyor Graupera o que la senyora Ponsatí, i per tant em sembla molt més perillós per la independència, i bàsicament per això he dedicat els últims vídeos a intentar desmuntar l'operació aquesta d'Orriols, que és una operació espanyola, i sobretot, doncs bé, m'he intentat centrar en això perquè dono per fet que els altres, com a mínim els altres tres, ja ni els contempleu. I si els contempleu, doncs jo què sé, aneu al metge. És que, clar, potser el metge no us atendrà en català, tampoc. No ho sé. La situació és desesperada, però el dia 12 no es vota res independentista, no es vota la independència. Jo crec que hi ha hores d'ara... Mai a la vida, perquè sempre he tingut aquella esperança de que, no sé, o sigui, mai a la vida he tingut tan clar el tema de l'abstenció, mai a la vida, mai ho he tingut tan clar. Mira que no acostumo a votar, perquè jo només voto en moments que crec que s'ha de votar, doncs com per exemple vaig anar a votar l'1 d'octubre per no donar-los excusa, i vaig anar a votar el 2015 també pel tema aquell de que tinguessin la majoria absoluta i no tinguessin excuses, val? Però aquest cop és tan evident que l'abstenció pot ser útil primer doncs, perquè tant de bo tots els partits aquests processistes no aconsegueixin governar Catalunya, que se'ls acabi el xollo, que comencin a governar forces, si pot ser, espanyolistes, i que no hi hagi ja marge a l'engany. Vull dir, és que sempre hi haurà marge a l'engany, sempre, però és que els catalans és que no hauríem de participar d'això. Des de l'1 d'octubre del 2017, els partits suposadament catalans no s'haurien ni de presentar a les eleccions. El que haurien d'estar fent és treballant, si fa falta, fora del Parlament, fora de les institucions per fer independència, si fossin independentistes. I els catalans, per la seva banda, no haurien de votar cap formació política que es presenti en unes eleccions autonòmiques, estatals o municipals o el que sigui, en aquestes circumstàncies. Des de l'1 d'octubre del 2017 i tot el que va passar després, ja no s'hi val res.
No s'hi val res, tot una puta broma, és tot una farsa, perquè abans et podies pensar, bueno, però no, però tal, però és que després de l'1 d'octubre ja s'ha vist com va tot, ja s'ha vist com funciona tot, per tant esteu contribuint a una farsa. El millor que ens pot passar als catalans és que tothom vegi que ens mana Vox, que ens mana el PP, que ens destrueixin el país i potser així algun dia els catalans reaccionarem. No ho sé. Però i també que tinguem temps, doncs, que no ens sentim allò, oh no, tranquils, que està governant Esquerra i Convergència, estan governant amb la CUP o amb Aliança o el que sigui, i ens quedem tranquils al sofà de casa perquè tranquils que això està controlat, que Puigdemont pararà el cop i anem per bon camí, que segur que s'estan fent coses i segur que estan preparant estructures d'estat. O segur que Puigdemont, amb Pere Aragonès, Sílvia Oriols i aquesta de les CUP, segur que estan preparant alguna jugada mestra. Tranquils. No. Que no tinguem res, que no participem d'aquesta farsa, de veritat. Si és que és irrellevant, si el nostre govern de veritat està a la Moncloa ara mateix. Vull dir, no legitimem més aquesta autonomia, no participem més d'aquest tipus de votacions espanyoles a Catalunya. Es diguin autonòmiques, es diguin estatals, nacionals, és igual, és tot una farsa. El que hauríem de muntar nosaltres és un estat ja paral·lel directament, unes institucions ja paral·leles a tot això, o preparar, enllestir, diguem, un partit, una opció política real forta per entrar al Parlament d'una vegada com a independentistes i rebentar-lo des de dins i rebentar la farsa des de dins, o com a mínim fer que aquest partit intentés impossibilitar qualsevol tipus de govern, qualsevol tipus de pacte per forçar unes noves eleccions i així, vinga, i un altre cop, fins que als catalans no els hi quedés un altre cop una altra opció, doncs, que votar tots aquest partit perquè es faci la independència una vegada i punt. Això si anem per la vida aquesta de la cosa aquesta de les eleccions i del cens aquest que tenim i tal. Després també poden haver-hi altres vies, no? No sé, per exemple, les opcions doncs, que aquesta opció doncs, de constituir-nos nosaltres en base a un cens de catalans i organitzar un estat paral·lel d'alguna manera i fer la independència com puguem, els que siguem, del territori que puguem independitzar i oblidar-nos ja d'aquesta autonomia, que és que no la tornarem a recuperar perquè hi ha masses milions de persones que viuen a Catalunya, que s'han empoderat de Catalunya, que no marxaran i que no les podrem fer fora perquè nosaltres som una minoria. Haurem d'assumir que tota aquesta gent molt difícilment els hi podrem treure ja el poder. Ens estan substituint demogràficament, som una minoria i les conseqüències són aquestes. Llavors, que volem jugar dins de les normes aquestes de les eleccions aquestes? Val, però aleshores ha de ser un partit independentista, independitzador, però de veritat. I tots ens hem d'unir amb aquesta opció. I si no, doncs comencem a preparar coses paral·lelament a totes aquestes institucions autonòmiques espanyoles colonials que tenim a Catalunya. Però, en fi, els que patiu aquesta malaltia severa, aquesta addicció severa de voler votar i no poder-ho superar i tal, si la vaselina l'haureu de comprar igual. Vull dir, us deixaran allò d'allà baix com la bandera de Japó, voteu-los o no voteu-los, m'explico? Que no té cap sentit, que de veritat que no val la pena. Però bé, que si voleu votar, doncs aneu a votar vosaltres mateixos, no? Però sapigueu que cada vot d'un català en les eleccions autonòmiques colonials espanyoles a Catalunya el que fa és legitimar l'Estat, legitimar aquesta autonomia, que a més no ens és pròpia, ens és totalment impròpia, és il·legítima, perquè l'únic legítim vigent a dia d'avui encara a Catalunya són les constitucions que ens van aniquilar, que ens van derogar, que van abolir, que es van cremar al 1714. Vull dir, tot això ve del dret de conquesta. Tot és una farsa. Tot. Llavors, els catalans podem fer la independència en qualsevol moment, els catalans. Simplement és qüestió de voler-ho. Qüestió de voler-ho i fer-ho. No hem de demanar permís a ningú, no hem de ser cap majoria respecte a no sé què, no. Altra cosa és quina part del territori podrem arribar a controlar. Amb quina solvència, amb quina contundència la podem arribar a controlar. I durant quant temps i quins suports internacionals podrem rebre ràpidament per intentar assegurar i estabilitzar aquesta independència. El territori és el més complicat, però la independència els catalans la podem fer quan vulguem. És qüestió d'organitzar-se. Igual que vam començar... Penseu vosaltres que el procés d'independència va començar el 2009 amb les consultes d'Arenys de Munt i el 2010 es va interrompre.
i ha quedat en suspensió fins a dia d'avui. Fins a dia d'avui, des del 2010 fins a dia d'avui, aquests darrers 14 anys, ha estat en suspensió. El procés d'independència es va començar el 2009, es va interrompre en el moment en què els catalans van decidir cedir el seu poder als partits polítics, entregar la clau del seu futur als partits polítics de tota la vida, que van aprofitar això per reconduir el procés d'independència cap a un procés al no-res, cap a un procés a l'autonomia indefinida, cap a un procés a una estafa monumental. En aquell moment, els catalans va ser quan van sentenciar el procés d'independència a mort. Com a mínim el van interrompre. Aleshores tenim la possibilitat de recuperar-lo. Estem al 2024. De moment està allà, latent. Allà, com els independentistes de guàrdia, com jo, que estic allà latent, saps? En el limbo, saps? Jo estic allà com independentista de guàrdia per al dia que els catalans vulguin fer la independència, allà hi seré. Però, de moment, doncs, els catalans van decidir el 2009, el 2010, que entregaven tota la responsabilitat, la càrrega, el poder a aquests partits, es van deixar engatussar, es van deixar infiltrar pels partits polítics, van decidir confiar el seu futur als partits polítics autonomistes, espanyols, colonials, vigilants del gueto, que estan aquí per lo que estan, per enganyar-nos, per mantenir-nos dins de la colònia, sense que es noti gaire. Intentant que no es noti gaire, malgrat es nota molt, però ens parlen català justament per fer veure què tal, perquè és que si no ens parlessin català, si no fessin veure que som com nosaltres, si no ens diguessin que volen la independència, no ens podrien apunyalar per l'esquena. Per això ho han de fer, per això s'acosten tant al nostre objectiu, o sigui, sembla que s'acostin tant al nostre objectiu, no? De que, volem fer la independència. I després un altre una reflexió. No només el procés d'independència està en stand-by des del 2010, sinó que hem de pensar una cosa. El 2014, quan es va fer aquell simulacre, aquella consulta, que no va servir absolutament per res, de la qual jo no vaig participar perquè ja abans d'hora ja es veia massa clar que jo era una puta basura, posteriorment, el 2017 es va fer el referèndum aquell. Clar, aquest referèndum era una performance més avançada, era com pujar l'aposta del 2014, perquè clar, el 2014, després d'aquella consulta, hi havia molta gent que es va sentir molt satisfeta perquè van votar, no? Aquesta cosa de votar i tal, que la gent és que és una cosa absurda. Llavors, hi ha molta gent que es va quedar com més tranquil·la. Però en el fons seguia planant que jo no havia sigut un referèndum de veritat. No, perquè a més havia sigut permès per l'Estat, ja havíem decidit que era una cosa consultiva, que no tenia cap efecte legal, etc. No? Recordem, no, aquella abraçada, no, d'Artur Mas amb David Fernández de la CUP, no? Com podeu veure, doncs, ens enganyen de l'extrema dreta a l'extrema esquerra, passant pel centre. Doncs el 2017 el que es va fer va ser el mateix, o sigui, la intenció del govern era exactament la mateixa, però van demanar a l'Estat que, sisplau, posés una miqueta de violència perquè semblés de veritat que aquell cop sí que els catalans havien votat i perquè els catalans es quedessin tranquils. Quan Clara Ponsatí, aquesta senyora que es presenta ara malhora amb el senyor Jordi Graupera, diu que anaven de farol, heu d'entendre una cosa, que és que potser no s'entén gaire bé. Quan Clara Ponsatí diu que anàvem de farol, vosaltres ho heu d'interpretar de la manera correcta. El farol que preparaven els processistes no era un farol per l'estat espanyol. A l'estat espanyol no l'enganyen. L'estat espanyol tenia fiscalitzada la Generalitat i sabia en tot moment on estaven les urnes, on estaven les paperetes, qui feia què, quants diners s'invertien en cada cosa, si hi havia estructures... Vosaltres us si el govern de la Generalitat de Catalunya del Puigdemont del 2017 i del senyor Junqueras hagués creat alguna, hagués generat alguna o preparat alguna estructura d'estat, vosaltres us penseu que l'estat espanyol, que té completament fiscalitzada a la Generalitat de Catalunya, no ho hagués detectat, no hagués posat remei? O sigui, és a dir, la prova és el tema de la prima de risc. O sigui, si realment Catalunya hagués estat preparant un referèndum de veritat i hi haguessin indicis, la prima de risc s'hagués disparat d'una manera monstruosa durant un període molt llarg de temps, cosa que no hagués convingut per res a l'Estat. Crec que va ser una cosa molt puntual, perquè ràpidament es van adonar que ja no passava res, el dia següent, que aquí no passava absolutament res, i a més l'Estat, amb aquella demostració de força i amb la rendició automàtica dels processistes, doncs els hi va dir a tots que ho tenien la situació controlada. És que a més... Però, més enllà d'això, que tampoc em vull liar ara amb això. El tema és que si l'Estat... Quedeu-vos amb aquesta idea, oblideu-vos ara del que us acabo de dir, concentreu-vos en aquesta idea que us transmeto.
si l'Estat hagués tingut el més mínim indici de que la Generalitat estava preparant algun tipus d'estructura d'Estat, automàticament ho hagués sapigut. I ho hagués avortat, hagués intervingut. Tot allò era un circ, era una farsa perquè els catalans es pensessin que s'estava preparant alguna cosa. Igual que les dimissions de Santi Vila i altres consellers van ser per donar credibilitat, per fer veure que s'anava a fer alguna cosa grossa, que s'anava a transgredir la llei. Quan van fer les votacions aquelles al Parlament de que anaven a fer les lleis aquelles de desconnexió, tot allò era una mandanga de cara als catalans. Igual que el judici, per què han de televisar aquell judici? Per què ha de ser televisat? És només de cara al pobre català. És tot un circ pels catalans, per seguir enganyant i per fer-los creure els catalans que han fet alguna cosa molt, molt espectacular. Però el farol que diu Clara Ponsatí era dedicat als catalans, era destinat a enganyar els catalans. No hi havia absolutament res preparat. Quines estructures d'estat s'haurien d'haver preparat per fer una independència? Per començar, una estructura d'estat, no sé, Hisenda. Com prepares una Hisenda dins de la Generalitat, dins de l'Estat? Perquè la Generalitat està dins l'Estat. Com prepares una Hisenda sense que l'Estat se n'adoni? Com prepares un exèrcit català sense que l'Estat se n'adoni? Com es fa? O sigui, anem a raonar. Per això jo des del 2011 o 2012 vaig començar a sortir per la tele, 2012 crec que va ser. Des d'aquell moment jo ja estava dient que no s'estava preparant cap tipus d'estructura d'estat, que era tota una mentida. I et deia, no, d'això no en parlis, perquè l'estructura d'estat van a poc, perquè això s'ha de fer molt bé, perquè no, anem lents perquè anem lluny, no, s'ha de fer molt bé i tal, i no se n'ha de parlar gaire perquè d'això no s'han de donar pistes a l'enemic, i perquè tal, i perquè són temes delicats, i tot una mentida, tot, que no se n'havia de parlar, perquè no estaven fent res. Perquè si et poses a pensar un moment, a veure, al moment en què comencin a fer estructures d'estat aquella gent, és que és impossible, perquè perquè treballen per l'Estat, i en segon perquè és que l'Estat ho té tot fiscalitzat. Vull dir, els pressupostos de la Generalitat ho tenen tot ells, ho controlen tot ells. No hi ha una caixa B de la Generalitat que vagi a part de l'Estat. Vull dir, la Generalitat no recapta més d'un 5% dels impostos que es paguen els catalans, com a molt. El 95% dels impostos que paguen els catalans van directament a l'Estat, i l'Estat és qui després, a més amb préstecs, històries i merdes, en tot cas paga el que ha de pagar la Generalitat. Però és això, o sigui, la Generalitat no recapta els nostres impostos i després els envia a Madrid. És que no sé en quin món vivim, val? Però bé, bàsicament això. El farol de Clara Ponsatí, quan es refereix al farol, evidentment després ella ho va estirar, o els processistes ho va estirar i diran que era un farol per l'Estat, per no sé exactament què, encara no han explicat què volien aconseguir amb aquell farol. Però si era un farol per l'Estat era absolutament ridícul, era absolutament tal, i a més es van jugar vides humanes i salut de la població per fer això, no? Però és que no, és que era un farol pels catalans, perquè els catalans tinguessin la perspectiva i la percepció de que els polítics havien fet allò que els havíem demanat. Per això va venir la policia, home, és que si ve la policia és que va de debò, home, és que si apliquen el 155 és que l'hem liat molt parda, home, és que si els detenen, que no els van detenir perquè es van entregar gratis, home, això és que hem fet alguna cosa molt bèstia. Si s'exilien és que això és que tenien estructures d'estat segur preparades. Doncs no, tot era mentida, i quan parlen de farol era un farol perquè nosaltres els catalans ens quedéssim tranquils de que els nostres polítics ho havien intentat tot i que no havia pogut ser, i que ens conformem i que ens frustrem i que ens quedem tal com estem, que no ens preocupem, que ells ho han fet tot però la independència no és possible. Aquest és el missatge que ens volien transmetre. I per això, com que amb la consulta del 2014 ja vam veure que la gent, evidentment, abans d'hora ja va veure que ja no sabia absolutament per res, i la gent seguia amb ganes de votar i de referèndums, perquè la gent té moltes ganes de votar i de referèndums, quan jo sempre he dit que la independència no ha de passar per cap referèndum ni per cap consulta, com a molt per una declaració unilateral des del Parlament amb majoria absoluta, com a molt, doncs la gent seguia amb el món aquell de votar, de que no havien votat suficient i de que aquella consulta no s'acabava de servir perquè no era gaire creïble. Per això també es va organitzar la violència que es va organitzar. No es va organitzar la violència, no es va pactar aquesta violència entre la Generalitat i l'Estat, pactar entre cometes perquè la Generalitat és Estat, vull dir, la Generalitat i l'Estat no pacten realment, l'Estat més o menys diu el que es farà i amb els seus consellers d'aquí, amb els seus vigilants del gueto, acaben acordant una solució que es pugui aplicar aquí perquè els vigilants del gueto coneixen millor el que hi ha a Catalunya que els que estan allà a l'Estat a Madrid. I per tant, el que van parlar, el que ho van organitzar conjuntament aquí a Catalunya, no només va ser perquè després els processistes, els vigilants del gueto, tinguessin més fàcil entregar-se de gratis o
fugir a l'exili suposadament, sinó que a més va servir també per donar aquesta imatge de contundent, aquesta imatge de seriositat de que han passat coses molt greus a Catalunya, perquè els catalans també estiguessin convençuts de que el que havien votat servia per alguna cosa, de que el que havien votat era molt fort, del que el que havien votat realment valia per alguna cosa. Per donar legitimitat a allò, calia aquella violència, perquè la gent llavors s'ho creia molt més. Hòstia, és que hem fet alguna molt bèstia, és que hem fet alguna que bueno, que no vegis, com hem votat, no vegis tu com hem votat, I després, per altra banda, doncs, per justificar que els presos, o sigui, que els processistes s'entreguessin i altres marxessin i nosaltres ens quedéssim tan tranquils. Bueno, això ja ho vaig explicar en un altre vídeo, però hem d'entendre això. Tot és una farsa, tot és un circ, i aquest diumenge no es decideix res tendent a la independència. I fins aquí. Moltes gràcies a tots i a totes. Fins la propera. I que Déu ens acompanyi.